Tenia un poema al cap, em queda un coet i un somriure. Tenia quatre avis brillants, ara dormen tot el dia. Tenia aquell peix tan voraç, ara em queda el salabre i l'oxigen. Tenia Picasso i Chagall, ara postinformalisme. Tenia idees gegants, em queden somnis de vidre. Tenia cua de castor, avui ulls de talp que em castiguen. Tenia un pis a la costa, ara tinc els peus plans. Tenia ambicions de llagosta, em queden dues pinces de cranc. Tenia un tren de rodalies, ara el revisor i les vies. Tenia maneres de col·leccionista, aquesta tarda cita amb el dentista. Tenia records mentolats, ara amb bolcalls rebregats. Tenia esperit trobadoresc, només se n'han salvat les mans. Tenia el mar al davant, el meu infern és ara assonant. Tenia una escopeta, n'he acabat perdent els balins. Tenia molta música dins i ara és morta. Assassins.